president de l'Associació de Famílies de Víctimes de la Fossa 113 de Paterna. Es calcula que hi ha més de 2.000 persones, 2.251 persones en les fosses. Benvingut i també esperem el teu testimoni. A continuació tenim a Manuel Polo. Manuel és director, és membre de Paleolab. És el primer equip, Paleolab és el primer equip que va fer una exhumació a les fosses de Paterna en l'any 2012. També és doctor en Medicina per la Universitat d'Alacant, és metge i antropòleg forens de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de València i actualment està adscrit a la unitat d'Antropologia i Odontologia Forense. A més és professor doctor de Criminologia a la Universitat Catòlica. Benvingut, Manuel. Finalment, tanca la taula Alberto Aznar. Bona vesprada. Alberto és jurista, és politòleg, és també membre activista d'Amnistia Internacional, és advocat de l'Associació de les Fosses i també exerceix en defensa dels represaliats del franquisme. Com veuen, en tots els components de la taula hi ha una doble vessant professional i una vessant, òbviament, en l'activisme dels drets humans. I sense més preàmbul, vaig a donar la paraula una intervenció breu per part de tots vosaltres per ubicar-nos en quin moment actualment es troba la vostra reivindicació i què podem esperar dels pròxims mesos, fins i tot si es produeix alguna modificació en l'àmbit polític que pugui distorsionar la nostra reivindicació. També hem de donar les gràcies des d'ací, a més de Pilar Almeria, que ha obert aquest acte, a Pau Albajos, que està amb nosaltres i també el tindrem al llarg de l'acte. Gràcies als dos. I donem la paraula en primer lloc, si et pareix, a tu, Santi. Sí, se sent. Primer que res, volia agrair-los la seva presència, donar-vos les gràcies per acudir a la crida que s'ha fet des de l'organització de la Fira del Llibre i ara aprofito també per agrair a Manolo Gil l'encert d'haver convocat una taula com la que avui ens presentem ací i que moderarà, jo crec que molt encertadament, Lola Bañón, una persona amb un bagatge indiscutible en l'àmbit internacional en la defensa dels drets humans, que ja la coneixeu a bastament, i sobretot, com bé deia també Lola i apuntava, els companys de taula, per a mi és un honor estar amb Carmen Soto, deia Lola, que simplement es presenta així, 40 anys militant de base d'Amnistia Internacional. Això és molt, això és un honor. Només cal seguir-la. I què dir també del company que tinc a la meva esquerra, del metge forense, Manuel Polo, per tot el que ha fet, i l'advocat també, Alberto Aznar. Jo, la pregunta que ens ha formulat Lola per obrir aquesta taula, com estan les coses en tema de memòria avui en dia al País Valencià i davant la incertesa del que pot generar la situació política d'ací a pocs dies. De moment, la situació de la memòria al País Valencià funcionem d'una manera un poc, diguem-ne, pel que fa sobretot amb subvencions. Fins ara amb subvencions de la Diputació de València, que és la que habilitava unes partides pressupostàries per a iniciar projectes d'excavació i també, darrerament, arran de l'aprovació de la Llei de Memòria, el 9 d'octubre de l'any passat, s'iniciaran el que són les ajudes donades per la Conselleria de Justícia per la iniciació de projectes també d'excavació i d'exhumació i d'identificació de cossos. Efectivament, com veieu, la llei sí que pot ser un paraigua que pugui ajudar molt en aquest sentit, perquè fins ara el que s'està fent servir, sobretot, s'estava fent servir, era la Llei de Memòria Històrica de 2007 i després el Protocol d'Actuació de 2011, que venia més o menys a marcar les pautes que calia seguir en aquells projectes d'excavació i d'exhumació i, sobretot, jo crec que per un dels aspectes més importants que així ens ocupa, pel que fa a la justícia, la veritat, la justícia, la reparació, perquè obria la possibilitat d'acudir a un jutjat i comparèixer per demanar
que la instància judicial corresponent intervinga en la investigació dels cossos trobats amb signes de violència al fons d'una fossa. Per això dic que és molt pertinent la tria en una taula com aquesta d'un especialista, d'un metge forense. I sense anar més lluny, el metge forense, jo l'he conegut a posteriori, us dono la meva paraula, que va intervindre a la comissió judicial, que va decidir en un primer moment judicialitzar la fossa 113. Per això us dic que de moment és una expectativa positiva. Si la llei tira endavant, la llei ja més o menys està en marxa, gran part de les iniciatives que conformen la llei de memòria democràtica aprovada per les Corts Valencianes, però sí que es genera una incertesa. No hem d'oblidar, per exemple, el que ha passat a Andalusia. El canvi polític, efectivament, ha comportat un canvi radical en el tema de la memòria. Tot i això, tot i veure la situació política, jo m'agradaria reivindicar que necessitem un pacte d'estat per la memòria en la mesura que estem reivindicant drets humans, que és el que és bàsic. Per tant, per a nosaltres, aquest hauria de ser fonamentalment el debat. No una lluita ideològica i no aprofitant després de tants anys lluites intestines, sinó sobretot començar per fer el dol. I evidentment per això necessitem l'ajuda pública. Però volíem, ens agradaria a les famílies, i així ho hem reivindicat a tort i a dret, que aquesta reivindicació no depenga del signe polític del govern de torn, sinó que siga, diguem-ne, una responsabilitat assumida de viva veu per part de l'Estat. Si voleu, fins així. I després ja entrarem en més detalls. Pues si us sembla, anem a donar pas ara a Carmen Soto. Bueno, Amnistía Internacional reconoce que en España no se ha garantizado el derecho a la verdad, a la justicia y a la reparación de las víctimas de familiares de la guerra civil y el franquismo. La organización manifiesta su preocupación, eso es lo que tú has dicho, ante el hecho de que el Estado español continúe desatendiendo las recomendaciones formuladas por parte de distintos organismos internacionales de derechos humanos, como por ejemplo el Relator Especial de Naciones Unidas, que nos visitó en 2014, que fue muy crítico con este aspecto. Organismos, como decía, internacionales de derechos humanos que han instado de forma reiterada a adoptar medidas a favor de la verdad, la justicia y la reparación, y las garantías de la no repetición en relación con los crímenes de derecho internacional y las graves violaciones de derechos humanos que tuvieron lugar en el pasado. Reconocemos que algunas comunidades autónomas y municipios han impulsado e impulsan medidas que han supuesto avances para las víctimas. Sin embargo, Amnistía Internacional observa con inquietud que nuevamente se desarrollan medidas fragmentadas y limitadas territorialmente, que además carecen de un marco normativo de carácter general y de aplicación en todo el país, que es más o menos lo que tú acabas de comentar. Estas son recomendaciones que hemos pasado a las Cortes Generales para ver si nos hacen caso. Dependerá de quién esté ahí, pues podrán hacernos más caso o menos. Por otro lado, Amnistía Internacional considera que la negativa por parte de los poderes públicos españoles a colaborar con las investigaciones emprendidas por otras jurisdicciones por estos crímenes obvia que la lucha contra la impunidad es una obligación de alcance universal. Uno de los graves problemas que afrontan los derechos humanos en el mundo en este momento, y cuando digo en el mundo digo en Europa, en España, en muchos países del mundo, prácticamente en todos los continentes, es la impunidad. Y precisamente cuando en España se perpetúa la impunidad al no investigar ni colaborar con investigaciones emprendidas por otras jurisdicciones. O es una vulneración flagrante de las obligaciones internacionales contraídas por el Estado español. Amnistía Internacional denuncia al Estado español por esa práctica de impunidad en este caso, que es una de las grandes lacras que afrontan, como les he dicho, los derechos humanos.
No sé si luego ya me limito a esto y luego si quieres, porque tenía unas propuestas que hacer al final, las hago muy fáciles, por eso. Exactamente. Gracias. Moltes gràcies, Carmen. Muchas gracias. Anem a donar el pas ara a Alberto. Al final de la exposició passarem a Manuel perquè m'agradaria que explicares lo de l'exposició que nos Alberto, que t'ho he explicat abans, és un jurista que ha tocat de primera mà. En el que acaba de comentar Carmen, la sensació d'impunitat, des de la teva perspectiva de jurista, més un jurista jove que evidentment no ha viscut de primera mà l'època franquista, quina és la teva perspectiva professional i també la teva experiència vital de tindre en primera línia aquesta sensació? Sí, jo crec que els fonaments jurídics i tota l'argumentació, tot l'embalatge de lo que és la imprescriptibilitat dels delictes de lesa humanitat i de genocidi que estan protegits i que estan recollits en els tractats internacionals és algo que està fora de tot dubte. En aquest sentit, i completant el que ha dit Carmen en aquests meravellosos informes que fa Amnistia Internacional sobre els crímens del franquisme o sobre la situació de vulneracions de drets humans en Venezuela, simplement afegir el que en aquest sentit ha dit reiteradament el redactor de Nacions Unides per a la memòria històrica i per als drets humans, que fa uns mesos vam tindre ocasió de reunir-nos amb ell en Madrid, que no n'hi ha cap obstacle legal en Espanya per a investigar els crímens del franquisme quan estem parlant d'aquests delictes de lesa humanitat i de genocidi. En aquest sentit també completar el que ha dit Santi. Les Nacions Unides ha cridat l'atenció reiteradament en els últims 10 anys perquè les exhumacions i les identificacions dels afusellats i les afusellades pel franquisme no poden quedar privatitzats i en mans del poder públic de torn o del canvi polític que n'hi hagi de les subvencions. I completat això, jo volia explicar molt breument un poquet la meva experiència i quasi donar testimoni, com deia Lola, en base a 3 sentiments que durant tot aquest procés jo crec que he tingut o hem tingut ocasió de tindre'ls que estem en aquesta taula i altres amics i companys i companyes de batalla fora, que ha sigut en primer lloc un sentiment d'impotència. Jo me'n recordo quan me va cridar Santi un dia molt calorós de juny de l'any passat per a parlar-me d'aquest tema. El primer sentiment, la primera reacció va ser d'impotència i de tristesa perquè ja sabien el que anaven a dir els tribunals, pese a l'informe valent de Manuel Polo. Després d'aquest sentiment, que efectivament per 2 vegades el jutjat de primera instància d'instrucció número 2 de Paterna i després l'Audiència Provincial de València van dir que no a exhumar, identificar, investigar i van dir que no a totes les proves que nosaltres reclamàvem en aquest recurs, que eren prendre declaració als fills dels afusellats que quedaven vius i a la germana d'un d'ells, prendre la declaració testifical al president de l'associació de la 113 i permetre a l'investigador, a l'únic tècnic que havia fet ahir un poquet d'anàlisis molt breument, ratificar i explicar el seu informe, el jutjat va trencar tota possibilitat sense ni es començar a investigar. I per 2 vegades després l'Audiència Provincial va dir que no. És el sentiment d'impotència. Però després també un sentiment de satisfacció, que és aquesta primera cridada que vam tindre Santi i jo, el que en definitiva vam parlar, que era així jurídicament totes les portes estan tancades, però el que n'hi ha és una possibilitat única perquè el jutjat s'ha enganyat, perquè se va enganyar i va obrir diligències, de fer un favor o de fer pedagogia i fer una tornada a la història de lo que va ser els afusellaments de persones després d'acabar la Guerra Civil, moltes vegades, que Santi suposa que ho explicarà a més, amb uns expedients d'afusellament que fins i tot els testigs que eren l'alcalde franquista i el delegat de Falange en aquest poble no podien sustentar, com el cas de Tontío, que suposa que després explicaràs. I aquest sentiment de satisfacció perquè ahir els familiars i amb Santi com a portaveu i de més van fer un exercici de pedagogia i d'història molt valent i molt adequat que va aconseguir que tinguera repercussió pública, que se tornara a parlar de què era això dels afusellats i de com podia ser que en Paterna tingueren 2.300
reconeguts pel propi franquisme, que n'hi ha anàlisis que diuen que n'hi ha més afusellats, tirats de qualsevol manera, que obris una fossa que diu que té 40 ossos de 40 persones i potser n'hi ha 50 o potser n'hi ha 20, que ni siquiera se sap on estan, i aconseguir aquesta pedagogia i aquest exercici d'explicació que després també ha continuat i s'ha completat amb l'adhesió de les associacions de defensa dels afusellats del franquisme a la querella argentina, a la interposició de querelles contra el Billy el Niño valencià, contra Benjamín Solsona, un torturador que encara està viu i que n'hi ha persones, n'hi ha companys i companyes que han sigut torturats per ell, algunes persones a més, una companya lesbiana i més per la seva orientació sexual, i també amb tot aquest moviment que està ara manejant-se i que ha aconseguit que des de les administracions, almenys per l'administració valenciana, davant de la fossa i davant dels ossos dels afusellats de la 113 hi haurà un compromís de crear l'Institut de Memòria, de destinar 4 milions d'euros a exhumacions i un compromís que des de la part civil tenim que apretar per a que així siga i també el diumenge per a que pugui portar-se a terme. Gràcies. Moltes gràcies, Alberto. La veritat és que està prenent notes. Moltes vegades la forma en què parlem, la forma en què adjetivem, dissenya un escenari, negatiu a col·laborar, impunitat, impotència. Això significa que estem davant un mur de dificultats enorme per a la vostra lluita. Per tancar la taula, Manuel Polo, els forenses sou els notaris del passat. Però els notaris del passat que doneu dades per a poder projectar un futur. Ens agradaria que ens contares la teua impressió personal com a professional i també la teua perspectiva, perquè els teus informes són la base de l'acció judicial i la base de la justificació moral de les famílies. Això és el resum que m'agradaria que fes de la teva intervenció. Després te demanaré també que nos contes de... Gracias. Bueno, ahora te contesto enseguida. En primer lugar, quiero agradecer a la feria, a la organización de esta mesa y sobre todo a Santi su invitación aquí a participar en esta mesa. Yo creo que era una oportunidad, es una oportunidad indudablemente importante para poder hablar públicamente muchas veces de cosas judiciales, ¿no? Aunque en este caso efectivamente hemos topado con el muro de la justicia y parece que está cerrado, pues es una forma y un mejor entorno que este para hablar de ello. Quiero entrar en profundidad en el tema. De hecho, es el primer caso de judicialización, no exactamente, pero el primero que sí que tuvo un cierto recorrido y por eso creo que vale la pena luego entrar. Yo la experiencia mía personal es una experiencia ya de, un poco represento aquí a un equipo de trabajo, mi persona no está, obviamente todo el trabajo que nuestro grupo Paleolab venimos desarrollando desde mediados de los años 90. Nosotros representamos un equipo de investigación interdisciplinar que por circunstancias del momento, a principios de este siglo XXI, empiezan a ponerse en contacto con nosotros familias, con el objeto de intentar recuperar a sus seres queridos. Y ahí, pues digamos, somos conscientes de esa realidad, ¿no? También por edad, indudablemente habíamos nacido en el franquismo e incluso habíamos empezado nuestra educación en el franquismo, ¿no? Pero no éramos realmente conscientes de las dimensiones de todo esto. Con los años, la realidad es que pues, bueno, son más de 30 proyectos de investigación los que hemos llevado a cabo de exhumaciones, no solo en Valencia, en Castellón, Alicante, en Teruel, en Cuenca, en muchas provincias de España. Y indudablemente esto nos ha cambiado la vida a todos los niveles, pero sobre todo, como bien decimos, por la sensación muchas veces de impotencia con la que nos encontramos ante las familias. Indudablemente nosotros, mi posición es una posición técnica, científica, somos peritos y como tal tenemos que guardar ciertas distancias con todo lo que conlleva todo este proceso. Pero eso no implica que no seamos personas, obviamente lo somos, tenemos sentimientos y tenemos que estar al lado de las familias, porque también la Fonsa 113, que indudablemente fue muy mediático, en el sentido que fue el primer caso de judicialización en las fosas de Paterna. Hubo una primera judicialización con la primera fosa que exhumamos aquí en Valencia, que fue en el año 2010, concretamente en Benajever. Y allí se abrieron diligencias por parte del juzgado correspondiente de Liria, pero duraron 48 horas. Es decir, fue una instrucción
Exacto, express. Ni un juicio rápido se resuelve tan rápido como en aquella ocasión. En este caso, la 113, gracias a la valentía de las personas que tengo aquí, tuvo mucho más recorrido, ¿no? Y bueno, indudablemente, pues había que decir las cosas como son. Y cuando un perito, en este caso un médico forense, acude a una fosa como la 113 o cualquier otra, pues lo primero que tiene que mostrar es objetivamente lo que ve. Y yo en aquel caso lo que hice fue describir lo que veía, ni más ni menos. Pero cuando además los jueces parece que lo único que se interesan es en decir si esto tiene más o menos de 20 años, es cuando uno empieza a pensar mal. Porque parece que lo único que nos interesa en el ámbito judicial es esto. Es decir, si tienen más de 20 años, esto no es judicial, esto no nos interesa, carpetazo y pasamos al siguiente asunto. Y ahí está el problema. Es decir, si nosotros tenemos que responder, como yo tenía que responder en el caso de la fosa 113, si los restos tenían más de 20 años o menos de 20 años, por la prescriptibilidad del delito de homicidio, que es el que así se establece como de mayor rango en nuestro Código Penal, exceptuando el de lesa humanidad y todo esto que podemos hablar, pues no hacía falta un forense. Yo la primera pregunta, la respuesta mía era una pregunta al magistrado o magistrada. ¿Para qué necesitas un médico forense? Si ahí hay un monolito, o sea, aquí tenemos el memorial, sabemos perfectamente la data. Es decir, que es bastante retorcido el asunto si lo pensamos, pero si realmente la respuesta la tengo que dar desde un punto de vista científico, no la puedo dar de lo que estoy observando. Necesito entrar en la fosa, exhumar los restos, llevarlos a un laboratorio y analizarlos judicialmente, para finalmente poder decir que tienen más o menos de 20 años desde un punto de vista científico. Otra cosa es que al juez no le interese la ciencia. ¿Me explico? Es decir, si no vamos a un laboratorio, científicamente no vamos a probar que eso tiene más de 20 años, aunque todo el mundo entiende que una fosa que tiene un monolito delante pues tiene más de 20 años. Es decir, aquí hay, entran en juego diversos factores, y uno de ellos es que el juez se necesita pronunciar a partir de un informe pericial. Y la realidad me consta que a partir de la 113 pues hubo un punto de inflexión. Un punto de inflexión desde el punto de vista judicial con todo lo que ha venido después. Y prácticamente pues no se hace nada con la judicialización de las fosas de Paterna ni con ninguna otra de las que en nuestro entorno pues se están exhumando, ¿no? Yo traigo también algunas cuestiones que me preocupan en todo esto. Yo estoy totalmente de acuerdo con que si hace falta algo en temas de la memoria es un pacto por la memoria, un pacto al margen de ideologías, al margen de quien esté en el poder, indudablemente, y lo que tenemos es un reino de taifas en la memoria, desde lugares donde indudablemente se menosprecia a las víctimas y en otros lugares donde indudablemente ha habido políticas, y ya está habiendo políticas como como aquí, favorecedoras de todo esto, ¿no? Pero si no somos capaces de hacer una política totalmente global, la guerra civil fue un problema de España, un problema de un territorio o de otro, pues difícilmente vamos a solucionarlo. Necesitamos políticas generales, una política de Estado, y por supuesto lo que más me preocupa es dejar en manos de las familias todo esto. Esto es lo que el principal sentimiento que yo he tenido es que yo llego de rebote hace casi 20 años a exhumar la primera fosa y me pregunto, porque yo ya estaba en el ejercicio de la medicina forense, en el ámbito judicial, ¿y por qué? ¿Y por qué nosotros? ¿Por qué no en el ámbito oficial no hacemos esto? Y ese es el sentimiento que tengo que siempre, y por eso no he dejado de hacerlo, ni lo dejaré de hacer, indudablemente, con independencia de que la Administración de Justícia diga lo que diga. Al llarg de tota la taula crec que ha quedat una qüestió ben clara, la qüestió de la necessitat d'una voluntat política i la necessitat, evidentment, d'una assumpció generalitzada de que aquesta no és una qüestió particular, una qüestió que va més enllà de la situació personal de la víctima i de les famílies. La perspectiva és més universal. Anem a demanar a Pau Almanzos, per favor, en aquest moment, va fer una interpretació com a contrapunt per a tornar a aquest debat que deixem damunt de la taula.
Gràcies per la invitació. La veritat és que són temes molt interessants que tot el que esteu dient arriba al mig del cor. I volia fer una cançó que es diu M'aclama tu, que va escriure, la lletra és un text de Vicent Andrés Estellés, però la música la va compondre Ovidi Montllor i parla sobre el bombardeig que va patir la ciutat de Xàtiva durant la Guerra Civil i d'alguna manera connecta amb este llegat de la desmemòria, de l'amnèsia, que moltes vegades, al no tindre un quadre com el Guernica, ens oblidem de certes coses i aquest poema d'alguna manera rubrica la nostra memòria de l'antifeixisme. M'aclama tu. M'aclama tu, mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un homo secreta consigna, mare de pols, segresta d'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa tos que més estimava i canta el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregó idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí l'ascenderà de llum. Sempre a la nit il·luminant en tard, un vent futur, una augusta contrada, seràs el rem que fa pujar el pa, seràs el sol qui seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com fill on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinça de l'emblema que puja, jo pujaré piament els groms. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Moltes gràcies, Pau. Al final de l'acte tindrem una altra vegada l'oportunitat d'escoltar a Pau i també de manera pillada em veia com hi ha moltíssima gent que s'ha incorporat i que no estava present a l'inici de l'acte quan has fet la presentació del text en TMFNP, de manera que, per favor, tanquis també l'acte junt a Pau. Crec que és molt important, per suposat, que anem a donar pas a que puguen haver intervencions de totes les persones presents. Jo crec que abans de donar pas perquè entrem en un debat més obert sí que m'agradaria que farem una segona tanda d'intervencions reduïdes des de la taula perquè crec que n'hi ha temes importants. Per exemple, a l'exterior. A l'exterior, Argentina, Xile, Alemanya han tingut un passat, dolorós també. Però han hagut judicis, han hagut persones a presó i en Alemanya, per exemple, les escoles
s'estudia a les escoles es recorda el passat. No és el cas al nostre país. Al llarg de totes les vostres intervencions, com us contava, jo he anat apuntant són paraules en les quals es tradueix una falta de voluntat política, una falta de determinació, i això és que especialment us puc dir que com a periodista de l'experiència personal al llarg de les últimes dècades de l'agonia dels familiars, de no tindre on aclamar-se, l'agonia dels fills en busca dels pares perduts, això és un dolor insuportable i un dolor que no pot quedar, evidentment, en l'àmbit privat. Us dono novament la paraula per a que feu una reflexió, especialment, per favor, des de la vostra posició, quina possibilitat tenim d'una restitució pròxima en el temps, després d'una espera tan llarga, i quines possibilitats tenim realment de poder donar pau a totes les persones que estan lluitant d'una manera tan dura, en tanta solitud, tornem a dir. Jo mateixa, si vols, com jo mateixa, bueno, antes no donar les gràcies per la invitació que heu fet a Miss Internacional, me toca donar-les ara. Bueno, una cosa, després del que s'ha dit, una reflexió. Per què no impulsar mesures que contemplen la formulació de disculpes públiques? És una reparació. En aquest sentit, establir, per exemple, com en altres països que tu acabes de nombrar, un dia institucional de record i homenatge a les víctimes de la Guerra Civil i el franquisme. Avui ens trobem, com s'ha dit així, amb el silenci que tapa la veritat. Delictes que no prescriuen, però que no s'investiguen, entre altres gràcies a la llei d'amnistia del 77. Les polítiques del silenci i de l'oblit no són camí per a evitar que es cometen noves violacions de drets humans, sinó, precisament, la via més ràpida perquè aquestes es repetisquen. Les víctimes, ells i elles, són el nostre patrimoni, el dels valencians i de les valencianes, el de tota la ciutadania espanyola. I com a patrimoni, recopilar la dignitat d'aquest patrimoni és, sense dubte, el nostre deure, i els que vindran darrere també. Gràcies. Com bé apunta Carmen Soto, jo em quedaria efectivament amb aquesta idea que ella defensa, de patrimoni, diguem-ne, un patrimoni material, però un patrimoni essencial per a la preservació dels valors i dels drets democràtics. Així s'ha parlat de fer pedagogia, de fer pedagogia democràtica. Al capdavall, parlar de les fosses, parlar de les morts, de cadascuna de les morts que es van perpetrar de manera tan impúdica i tan vergonyant, en només acabar la guerra. Els crims del franquisme són crims de lesa humanitat, crims d'estat, i per això reivindiquem que en la mesura que són crims d'estat és responsabilitat de l'Estat, no hi ha més, tan senzill com això. Crec que això són arguments que sobradament poden ser assumits per qualsevol estat, i més per l'estat espanyol en la mesura que és un estat democràtic. No hem d'oblidar que, com bé han apuntat en la taula, que m'han seguit en l'ús de la paraula, Alberto deia que, en teoria, no hi ha cap impediment perquè s'investiguen els crims del franquisme. Evidentment, no n'hi ha cap. No solament no n'hi ha cap, sinó que és una obligació d'altres països. Alemanya, efectivament, la història d'Alemanya és tant o més cruenta que la nostra. I han sabut conviure i passar pàgina amb això, però es passa pàgina investigant, analitzant i posant en perspectiva tot el que va passar i sobretot la paraula, la reparació. La reparació que jo aniria més enllà d'unes disculpes públiques, evidentment, però una reparació de l'honor i de la dignitat que mai van perdre els nostres familiars, en la mesura que eren representants públics, molts d'ells. La guerra s'havia acabat. Molts d'ells eren regidors, alcaldes. Per això van vindre a la fossa, i així entre nosaltres tenim una directora general que vingué, que ens acompanyà, i consellers de la Generalitat,
president de les Corts, president de la Generalitat, perquè havien de saber que els que estaven en la fossa eren com representants polítics d'avui en dia. Però tant fa jornalers, ceramistes, comerciants, mestres, llauradors, gent del carrer. Com es pot ocultar, com pot romandre impune tant de temps, un crim tan gran? És per a fer-nos un mirar. Si els alemanys poden, nosaltres no. Els alemanys, si heu estat a Berlín, veureu que no només el nazisme, sinó també tots els crims de l'Stasi. I un pot saber avui en dia, qui et va delatar. I efectivament Lola ha dit les paraules importantíssimes. Les famílies, almenys parle per les famílies de la 113, jo crec que tantes altres famílies, i jo mateix, no tenim odi. No demanem venjança. Volem justícia. El que estem parlant. Jo me'n recordo quan vaig estar fent pràctiques en Berlín, en un institut de drets humans, vaig tindre l'ocasió de conèixer a Gregory Stanton, que era un home que ja estava molt major i era probablement el major expert a nivell mundial en temes de genocidi i de humanitat. I quan parlaven de tot això, de la memòria històrica o de les comissions de veritat o de més, sempre eixia el problema, perquè sempre se centraven, no en el cas d'Espanya, sinó en les guerres civils o les dictadures africanes o llatinoamericanes, del problema o l'equilibri en què quan un estat, o a nivell internacional fins i tot, en l'antiga Iugoslàvia, se volia enxutxar els criminals de guerra, per la proximitat en el temps entre el genocidi o els crims de la humanitat i l'actualitat, ahí hi havia un risc molt important de reobrir ferides i de que tornara la violència. I que moltes vegades els països, els estats, o fins i tot a nivell internacional, el Tribunal Penal Internacional, optaven per ser molt, molt suaus perquè hi havia un risc de retornar a la violència per enjuiciar a aquests criminals de guerra que eren públics i notoris. Però a casa nostra no. Exactament. En Alemanya ha passat això, però és que les dictadures latinoamericanes, que la dictadura de Pinochet va acabar en el 90 i totes les dictadures de Videla, de l'Operació Còndor i de més són dels anys 80 i són de fa 25 anys, fa una generació, és impensable des d'un punt de vista llatinoamericà la situació de la memòria i dels represaliats del franquisme que tenim a Espanya. En Xile, en Argentina, hi ha unes comissions de la veritat, unes comissions de drets humans que han estudiat, que han analitzat, que han enjuiciat, que han culpat en els tribunals els criminals de guerra. En Xile hi ha un institut de la memòria dels drets humans que és impressionant i això, així en Espanya, que han passat 70 anys, és impensable. O sigui, no és de rebut que en un país com Espanya, que és un país que és l'octava, la dècima, la quincena, no sé, potència mundial, tinguem milers i milers i milers i milers de cossos tirats en les cunetes o en les fosses. Que hi ha gent que no sap on està la seva família o on estan els seus ossos i que s'ha mort a missa angoixa. En aquest sentit, jo sí que volia, o parlant d'on anem, no? O sigui, jo crec que estem en un moment relativament positiu per totes aquestes accions que s'estan reactivant i una conscienciació, crec que increixendo de que això és una ferida que n'hi ha que tancar. I ahí n'hi ha que apel·lar a la pressió de les associacions i a la pressió ciutadana. I ara per altres qüestions estic treballant en Conselleria d'Habitatge i moltes vegades des de les administracions necessitem la pressió ciutadana per a no oblidar-nos de què temes són importants o de què temes l'urgent o l'important, no? I ahí també fer un sentiment o fer un agraïment a la 113, als familiars i a tot el moviment memorialístic, perquè jo crec que el moviment memorialístic, fins i tot fills i filles afusellats o germans que encara estan vius, el sentiment que han tingut en tot això, no de rencor ni d'odi, sinó de pau o de positivitat, i això no és temps fàcil. I ahir jo volia llegir 2 línies del recurs d'apel·lació que varen fer a 4 o 6 mans, entre Santi, entre jo i demés,
lo que demanaven en definitiva en el recurs, no? Que és això que vaig a llegir. Nuevamente, reiteramos que en el caso de autos ni representados, los familiares de las víctimas cuyos cuerpos se encuentran enterrados en la fosa 113 del cementerio de Paterna solicitan obtener la tutela de la justicia para que los cuerpos de sus familiares se exhumen, se identifiquen y se les retornen para que, por fin, con respeto y dignidad, unos y otros puedan llorar a sus muertos y descansar en paz junto a los suyos. Això és el que està demanant així. Ni rencor, ni criminalitat, ni reobrir ferides. Enterrar a la teua gent junto als teus i descansar en paz. Y ahí el agradecimiento. Efectivamente, eso es. Voy a hacer yo simplemente algunos apuntes y algunas preocupaciones, ¿no?, que un poco transmito aquí al público y a la mesa, precisamente relacionadas con esto último, ¿no? Indudablemente no hay rencor, lo único que se pide es retornarlos a sus familias debidamente, y es el Estado, es la justicia la que tiene que hacerlo. Y por eso incido una vez más en que lo que no puede ser es que las familias, las asociaciones, con la ayuda de abogados, con la ayuda de tengan que recurrir a subvenciones, tengan que recurrir a cierta mendicidad, porque en definitiva es eso, a conseguir dinero para poder recuperar a los suyos, ¿no? Y por otro lado, no siempre va a haber garantías, porque no hay un control de quién hace esto. Vamos a ser autocríticos todos, ¿no? Entonces, todo el mundo vale para este trabajo, para exhumar, para identificar, para hacer una identificación antropológica, para hacer una identificación genética, para entregar unos restos humanos a las familias. ¿Todo el mundo es válido por tener una carrera? No, la verdad es que no. Y lo que se requiere son equipos especializados, equipos acreditados. Y si, en tanto en cuanto esto no esté controlado desde la administración, esto es pura entelequia. Estamos dando un dinero a las familias para que vayan y ustedes se apañen a ver cómo resuelven esto. Búsquense a los mejores o al que quiera para poderlo resolver. Eso es lo que está haciendo. Esa es la realidad política que tenemos. Que yo la pongo encima de la mesa, ni la discuto, pero a mí me preocupa. Porque por otro lado tenemos una ley excelente en muchos aspectos, nuestra ley valenciana del 2017, que lo dice muy claro. Esto es un tema nuestro, de la Generalitat Valenciana, la que va a poner los medios para la identificación. Es más, tiene su artículo 12.3 que define claramente lo que hay que hacer para retornar adecuadamente los restos de las víctimas a sus familias. Un análisis, una exhumación, obviamente, porque recordemos que exhumar no es identificar, es solo la primera parte de la pata de la investigación, pero luego viene lo más difícil: demostrar una muerte violenta, acreditarla e identificar a la víctima. Y todo eso dice el artículo 12.3 que lo debería hacer la Administración de Justicia. Esto no lo digo yo, lo dice la propia ley. ¿Qué ocurre? Pues que volvemos a lo de antes, ¿no? Si antes teníamos una justicia que pone un muro ante el hallazgo de, evidentemente, restos humanos con signos de violencia, ahora tenemos una ley con más de un año de vigencia donde no se está cumpliendo el artículo 12.3. Y yo ya no como científico ni como antropólogo forense me preocupa, claro que me preocupa, porque soy consciente, y lo digo públicamente, de que no se está cumpliendo la ley. Seguro que cuando nosotros estamos en nuestro ámbito personal y sabemos que no se ha cumplido la ley, a que nos cabreamos, intentamos ponerle remedio, ¿no? Si somos ciudadanos de bien. ¿Qué estamos haciendo en todo esto? Vamos a ser verdaderamente autocríticos. Si queremos decir en una ley que la Generalitat va a poner todos los medios, estupendo, pero no lo digamos para quedar bien. Y esa es la impresión que yo tengo y la realidad, y la que siempre intento transmitir a las familias para no crearles falsas expectativas. Tenemos una ley que no se está cumpliendo, que no se están entregando los restos a la Administración de Justicia para que al menos, ya no digo desde el ámbito judicial, en un ámbito administrativo
se haga un proceso de identificación correcto, una tutela judicial efectiva y se entreguen por la administración los restos identificados a las familias. En tanto en cuanto esto no pase, lo que está sucediendo es que, como en mi caso o como el de tantos otros, médicos forenses, antropólogos forenses, profesionales acreditados del ámbito forense, estamos interviniendo en esto a título personal y ayudando a las familias. Y esto no puede ser. Esto no puede ser. De manera que, si tengo que lanzar una voz de ojo al dato, es cumplamos las leyes que hemos promulgado en nuestras cortes. Y si la hemos promulgado y está vigente, pongámonos a ello y realmente no nos quedemos con la foto. Seamos efectivos, de verdad. Y lo que no puede ser es que, como recientemente me ha llegado a mí información, me imagino que a muchos, además somos conscientes de que me suena una música de que ahora las identificaciones parece que la va a hacer un instituto no acreditado en el ámbito forense. ¿Pero qué estamos haciendo? ¿A quién se pretende engañar? Ya sé que es meter el dedo en la llaga, pero es la realidad, aunque no les guste. ¿Quién va a entregar unos restos identificados a las familias? Un profesional, muy respeto absoluto a todos los profesionales científicos. Un equipo, un laboratorio no acreditado en el ámbito forense, o si tenemos institutos de medicina legal y ciencias forenses, que son las instituciones judiciales de este país, en cada capital de provincia, acreditadas en el ámbito forense, y así lo dice la ley, ¿por qué no lo estamos haciendo? La ley la tenemos, volvemos a lo de antes, no tenemos ningún impedimento para que esto se haga. No sé lo que pasa, realmente no sé lo que pasa. Y lo dejo ahí encima de la mesa para la discusión porque es un tema que me preocupa, porque seguimos estando como estábamos al principio, hace 20 años cuando empezábamos con todo esto, a título personal, entregando, identificando víctimas y entregándolas a las familias. Pero no hay un informe oficial desde la administración. No lo hay. Pues Manuel, creo que ha sido muy valiente tu testimonio, muy valiente y muy directo. Y creo también que en las palabras que has dicho hay un recordatorio de una cosa que a veces se nos escapa a todos desde las diferentes posiciones profesionales que tenemos. Yo recuerdo que una de las experiencias más duras que he vivido como periodista ha sido las entrevistas a los familiares del día 42, que supimos cómo murieron y luego ocurrió lo que ocurrió. El dolor inmenso de las familias que fueron víctimas de la equivocación y la entrega de los restos, os puedo asegurar que para mí es uno de las escenas periodísticas más dolorosas y las sigo teniendo en la memoria cuando fui a entrevistar a las familias, muchas de las cuales ya nunca más van a poder recuperar los cuerpos porque algunos fueron, incluso en Valencia hubo una familia que no pudo dar sepultura porque fue quemado el cuerpo de su hijo que estaba en otro sitio. Por lo tanto, creo que en medio de este debate hay que poner por delante los sentimientos de las familias y el peregrinaje de tantos años para al final encontrarnos con una situación, por lo que estáis narrando desde vuestras diferentes posiciones, de una no asunción completa y total de responsabilidad pública. Entonces yo creo que ese es un muy buen titular de retrato de la situación que os agradecemos desde vuestros puntos de vista. Hay que diagnosticar para empezar a pensar en una solución para esta herida no resuelta. Ens queda mitja hora per acabar l'acte. Jo crec que és el moment, si vos sembla, de donar l'oportunitat d'intervenció a les persones que haveu vingut a l'acte. Alguna persona vol prendre la paraula o fer una